Déu vos guardós. Benvinguts al xiringuito de les tapes d'estiu. Receptes fresques, curtes i ben explicades. Avui un altre clàssic imbatible, patates braves. Som-hi. Farem servir 3 patates agres mitjanes, patata vella. El seu ús estrella i indiscutible és fregir. Si busquem aconseguir la patata fregida perfecta, daurada i cruixent per fora, però tendra per dins, aquesta és la varietat que hem de triar. És de color groguenc. Les pelem. Traiem qualsevol picada o inici de brot. Les tallem a daus, irregulars però similars. Començarem tallant de manera transversal per la meitat. I continuarem amb aquest tipus de tall. Girem i obtenim la mida definitiva. Com dic, han de ser semblants, però no cal que siguin idèntiques. Són braves, no estem fent avions. Si ens queda algun tros massa gran, el dividim. Cap problema. Ja tenim aquesta feina acabada. En un bol hi afegim aigua de l'aixeta i submergim les patates. Veureu com s'enterboleix l'aigua. Si no les remullem, aquest midó que ha quedat lliure es queda a la superfície de la patata. Al moment de fregir-les es caramelitzen molt ràpid. Això farà que les patates s'enganxin entre elles a la paella. Les deixem una bona estona. Anem a per la primera salsa. Una salsa un pèl picant, de tomàquet i pebre vermell fumat. Agafarem un cassó i afegim un bon raig d'oli d'oliva suau. Foc mitjà baix i afegim una caiena. Una o les que vulgueu, això va a gustos. Deixem un parell de minuts que es perfumi l'oli i afegim, ara amb l'oli ja algo més calent, una cullerada de pebre vermell fumat. Jo no el poso picant, però a gustos. Remenem que es crema ràpid. L'integrem i de seguida incorporem una bona cullerada de tomàquet fregit. Aquest és de pot. El deixem un minut al foc remenant. Aquesta és la textura. Si convé es pot afegir més oli. Salsa acabada. La retirem. Ara tornem a les nostres patates. Mireu l'aigua, amb tot el midó. Canviem l'aigua i les deixem una estona més. Aprofitem el temps per fer la segona salsa, una maionesa amb all. És superfàcil de fer si seguiu unes normes molt concretes. En primer lloc, al got del turmix hi posarem un all i mig. Això també va a gustos, depenent de la potència que busqueu. Per mi queda perfecte. I afegim un ou, que no ha de sortir de la nevera. Detall bàsic. És imprescindible que tots els ingredients estiguin a la mateixa temperatura ambient. Si no complim aquesta norma, és molt probable que es talli. I moltes vegades se'ns talla una maionesa perquè tallem l'ou de la nevera. Un punt de sal i unes gotes d'àcid, llimona, llima o vinagre, que és el meu cas. Com que no volem que el gust de l'oli sigui el protagonista, incorporem 3/4 parts d'oli de girassol i 1/4 part d'oli d'oliva suau. Amb això en tenim prou. Introduïm el túrmix. Molt important, hem de treure l'aire que queda atrapat a la zona de les fulles. L'aire no juga al nostre favor. Pot fer que l'emulsió fracassi i es talli. Us ho deixo a temps real. Col·loquem el túrmix ben enganxat a la base, amb els alls dins de la campana dels fulls. I l'engeguem sense moure'l gens. Veureu que durant els primers 15 segons més o menys apareix la maionesa submergida sota l'oli. Arribarà un punt que a la base ja no quedarà oli. És el moment, sense apagar el túrmix, d'inclinar-lo una mica perquè hi entri una mica de greix, una mica d'oli, un fil, i així continuar emulsionant. Anem jugant, movent a poc per deixar que entri oli, però no aire. Quan ja queda molt poc, sí que hem de pujar i si agafa una mica d'aire ja és difícil que es talli. Incorporem l'oli que queda. També ho podem incorporar amb una cullera, al final. Mireu com aguanta el pes. Està perfecte. Reservem, això sí, a la nevera. Tornem a les nostres patates. Llancem l'aigua del remull i sobre una superfície amb paper de cuina les assequem. Cal assecar-les molt bé, perquè aquestes senyoretes se'n van cap a l'oli bullent i ja sabeu que l'oli i l'aigua no es porten gaire bé.
Busquem un cassó i omplim amb una bona quantitat d'oli de girassol. Que sí, que es pot fer amb oli d'oliva, però jo prefereixo fregir amb girassol. Per què? Perquè no aporta gust, aguanta millor les altes temperatures i és més barat. Si teniu termòmetre, busquem els 130 graus. Si no en teniu, al tanto. Quan hi tirem una patata, aquesta ha de ser la reacció. Veieu? Bombolletes, però sense violència, petitones. Aquest és el punt exacte. Incorporem les patates. Fregirem en dues fases. Sí, volem aconseguir unes bones patates fregides. S'han de fer dues tandes. Una primera per coure la patata per dins i al final una a alta temperatura perquè es quedin daurades i quedin ben cruixents. Les hi deixarem 10 minuts, vigilant que la temperatura de l'oli no pugi massa, mantenint-lo així, estable. Passats 10 minuts, les retirem del foc. Mireu quin color tenen. Estan perfectament cuites. Us demostro com estan. L'esclafo una mica i no trobo cap resistència. Sembla gairebé un puré. Les tenim exactament on volíem. I tornem al cassó. Pugem bé el foc i busquem entre 160 i 170 graus. Mireu la reacció. Introduïm algunes patates, no gaires de cop, ja que refredaria massa l'oli. Fixeu-vos com ara és una reacció completament diferent. Bombolles molt més grans i en general un fregit molt més violent. En 2 o 3 minuts haurien d'estar a punt. Anem mirant de tant en tant. Aquestes encara falta un minutet. Ara sí, quin color més xulo. Les deixem un minut sobre paper de cuina per treure l'excés d'oli. Recordeu, les patates ni cap fregit els deixarem massa estona sobre el paper de cuina. Si no, tornen a agafar un altre cop l'oli. Arriba un moment que el paper ja no pot absorbir més greix i l'efecte és el contrari. Continuem fregint la resta. Ara emplatem. Traiem de la nevera la maionesa d'all i en posem de manera ben abundant. I ara anem a per la nostra salsa de pebre vermell i tomàquet. La combinació és magnífica. Una salsa d'all i una salsa picant. Res més, ja vam fer uns calamars a la romana. Avui unes braves de cine i al proper vídeo probablement una ensaladilla russa. Cuineu i cuideu-vos. No és màgia, és cuina! Al remullar-les, netegem la superfície. Això permet que en segona cocció, la fregida forta, es creï una costra exterior neta, uniforme i cruixent. Les remenem una mica. Veureu com s'enterboleix l'aigua. És el midó.